Empipat perquè avui el Palamós no se m'ha descut perdre ni de lluny. Empipat per aquest esport que a vegades és així de cruel, i després de fer un magnífic partit i de fer potser, no sé si dir-te que potser el millor partit que hem jugat fora de casa, i més després de recordar ara mateix les 3 opcions que hem tingut a la primera meitat per avançar-nos, a més amb el treball defensiu que hem fet, amb el treball ofensiu que hem fet, que hem empatat just després de que ens fessin un gol que és una mica absurd, però just després d'empatar, i que arribis al 93 amb el treball que han fet i que et facin el 2-1, doncs et queda una cara de tonto que no puc ni mirar el mirall de la cara bobo que faig ara mateix, de veure com pot ser que amb el treball que s'ha arribat a fer es pugui ser tan injust amb un resultat, i que els teus jugadors, després d'haver-ho fet tan i tan bé al llarg de tot el partit, doncs se'n vagin amb les mans buides. Sí, és el que anem dient cada setmana, que si treballem així, si competim així, amb aquest nivell, amb aquesta intensitat, amb aquestes ganes, jo crec que el Palamós pot donar molt i molt de sí, i que és evident que costarà, però que si no ho tirem endavant, que sí s'ha de confiar.